és dilluns, va ser el dijous, és ja el quin dia de l'incendi. És avui també un dia en unes condicions climàtiques adverses, a més, avui sí que es nota ja des de primera hora el vent fort. Acabem de tindre una reunió en els tècnics, la consellera, que ens han ficat sobre la taula les últimes condicions. La nit, en un principi fins a les 4, havia sigut tranquil·la, després s'ha alçat este vent, però sí que ens diuen que dins de la gravetat s'ha pogut aconseguir que no passara la carretera. N'hi ha ara 2 punts més crítics, el que ja sabem del barranc de la Magmona, i un altre prop de l'embalse d'Arenós. Estan atacant-lo per mitjans aeris que avui seran continus perquè l'orografia adversa fa molt difícil que les brigades terrestres puguen acudir a acabar de tancar el que es fa des de l'aire. Així i tot, n'hi ha que ser moderadament optimistes. Des de luego, les àrees calcinades no han augmentat, continuem en el mateix perímetre i això és important. I també tots els mitjans que estan sobre el terreny, n'hi ha al voltant d'aquestes 20 unitats, i també tenim el reforç de les altres comunitats autònomes. Ara també està Madrid, també està Andalusia, a més de Castilla-La Manxa i Múrcia, que ja estaven. També des d'ací donar les gràcies a les unitats de bombers de les capitals, tant de Castelló com de València i Alacant. Avui tindrem també la visita del president del govern, Pedro Sánchez, que com ja va fer en l'incendi de Begís, vindrà a visitar-nos i és senyal també de tot el que des de l'Estat s'està ficant en recursos aeris per a veure si podem aplegar a una estabilització de l'incendi. Per un altre costat, és una bona notícia que en la part d'Aragó, tant en Olva com en Sant Agustín, hagin pogut ja tornar als seus domicilis. Nosaltres encara no, i des d'ací una vegada més, a més d'agrair la comprensió de la població, demanem una vegada més paciència, perquè el que prime, així ho diu constantment el president Puig, el que prime és la seguretat sempre de les persones, tant dels intervinients, ja sabem que ahir van tindre un incident en uns bombers, està hospitalitzat però no està fora de perill, no n'hi ha res que lamentar, i per tant avui també, inclús per als intervinients, és un dia degut a les fortes ratxes de vent que també pot ficar en perill el treball dels bombers, i en això se vol ser sempre molt prudents, i tot això va també lligat a el que produeix aquestes actuacions i aquestes situacions en la societat, i que des de luego de les administracions públiques són molt sensibles a tot el que això suposa de reflexió sobre esta situació, que per un costat està prohibida per el que es diu del canvi climàtic, però sobretot són temes de profund calat social, perquè toquen al que és la qüestió que nosaltres sempre volem i treballem, que és la qüestió de la despoblació. Els boscos estan abandonats, n'hi haurà que canviar moltíssimes coses del que han sigut les polítiques forestals fins ara.
n'hi ha que comptar en la sabidoria del territori, això jo com a president de la Diputació sempre ho he ficat sobre la taula, hem de comptar en la gent que viu en els llocs que s'estan cremant, la poca gent que viu i, a més, una població que està envellida, i ahí és on hem de ficar tots els recursos. La Generalitat ara està parlant i s'ha introduït en la nova llei de lluita contra la despoblació de la possibilitat inclús d'uns salaris per a la gent que està treballant en el territori, perquè és fonamental els cultius, per exemple. El que n'hi ha gent zones cultivades són tallafocs, i és fonamental també l'accés, el que n'hi ha gent, pistes que donen entrada primer a les zones agrícoles que, si n'hi ha pistes, són més fàcilment cultivables i no queden abandonades, i que donen també possibilitat d'accés davant de situacions com esta dels bombers. Llavors, aquesta idea que sempre fiquem sobre la taula de la necessitat de la gestió forestal i de la necessitat de treballar en contra de la despoblació. Treballar en contra de la despoblació és també treballar a favor d'una prevenció d'incendis forestals. Bueno, aquestes qüestions jo sé que són qüestions que es plantegen després. Ara el fonamental és acabar en aquest incendi, però són reflexions que efectivament estan en la societat, i nosaltres des de les administracions públiques hem de ser sensibles a aquestes reflexions.